Jo sóc Ada Augusta Byron, comtessa de Londres, i vaig néixer el 10 de desembre de 1815 a Londres. Vaig créixer amb la meva mare, que temorosa que jo pogués convertir-me en poeta i seguir el camí del meu pare, el famós Lord Byron, em va orientar cap al món de la ciència, la matemàtica i la lògica. Les meves habilitats matemàtiques es van començar a manifestar molt notablement. Des de petita vaig deixar clar el que volia ser, matemàtica i metafísica. Als 12 anys ja vaig escriure un llibre on descrivia un prototip d'unes ales per poder volar. Als 17 anys vaig conèixer la Mary Somerville i juntes vam traduir les obres de Laplace, que d'aquesta manera es van poder utilitzar a Cambridge. Soc la primera programadora en la història dels ordinadors i vaig col·laborar amb Charles Babbage en el disseny d'una màquina analítica capaç de resoldre equacions diferencials. La funció de la màquina era una tasca complicada i és per això que molts científics de l'època no li van donar massa importància ni interès. Vaig descobrir que la màquina tenia moltes més aplicacions a part del pur càlcul i vaig reconèixer tot el potencial de la màquina. Vaig escriure el que es considera el primer algorisme per dissenyar una màquina i és per això que se'm considera la primera programadora de la història dels ordinadors. Vaig morir jove, als 36 anys, de càncer d'úter. Em dic Rachel Louise Carson i vaig néixer el 27 de maig de 1907 a Pittsburgh, Estats Units. Soc biòloga marina i conservacionista. Vaig contribuir a la posada en marxa de la moderna consciència ambiental amb la publicació del meu llibre Primavera silenciosa el 1962 i altres escrits. Des de molt petita m'agradaven les lletres i vaig escriure el meu primer conte als 11 anys. També m'agradava molt tafanejar de la granja dels meus pares i llegia molt, sobretot llibres que tractessin sobre el mar. Herman Melville, Robert Louis Stevenson i Joseph Conrad eren els meus autors preferits. Les diferents dificultats econòmiques, familiars i socials em van impedir desenvolupar una carrera com a investigadora científica. Em vaig dedicar uns anys a l'ensenyament i posteriorment vaig entrar al servei de la US Fish and Wildlife Service, Administració de Pesca i Vida Salvatge, per a la qual vaig exercir com a autora de textos divulgatius, inclosos guions radiofònics. Vaig publicar molts articles i diversos llibres sobre temes marins, que van arribar a tenir el major dels èxits entre els crítics i el públic general. Havent-me mudat per raons familiars al camp de Maryland, vaig començar a observar els devastadors efectes que els pesticides, sobretot el DDT, tenien sobre la vida silvestre. Animat d'això, també per funcionaris, científics i activistes que havien desenvolupat la mateixa preocupació, vaig iniciar l'elaboració de la meva obra més influent, Primavera silenciosa. És notable l'oposició que vaig rebre fins i tot abans de la publicació, tant per part d'instàncies judicials com de la indústria. Vaig rebre insults degut al meu estat civil de soltera i vaig arribar a ser acusada de comunista. El llibre va tenir una enorme influència proporcionant unitat i força al que fins llavors era una consciència incipient i dispersa, ajudant a que es cristal·litzés el moviment ecologista. Bon dia, soc la Jane Goodall. Vaig néixer el 3 d'abril de 1934 a Londres. Des de ben petita sentia una gran curiositat per conèixer el funcionament de la natura. La meva mare sempre em va fer costat i em va ajudar en els meus inicis. El 1957 vaig conèixer l'antropòleg Bruce Leakey i el vaig acompanyar en un viatge a Kènia. 3 anys després vaig iniciar la meva associació amb Leakey en l'estudi dels ximpanzés a Tanzània. Era una feina arriscada, ja que jo estava allà sola acompanyada només de la meva mare i d'un cuiner. Més tard em vaig graduar en etologia a Cambridge, però sense deixar l'Àfrica que m'havia robat el cor. De fet, he viscut la major part de la meva vida a l'Àfrica. El meu fill va néixer allà i es va passar la seva infantesa jugant amb els ximpanzés. He descobert moltes coses sobre aquests primats que llavors no se sabien. La més important potser que es poden crear i transformar utensilis.
però també he escrit llibres sobre les relacions que tenen entre ells. Heu de saber que els ximpanzés són uns animals molt familiars. També he establert lligams molt forts amb alguns d'ells. A YouTube podeu veure les abraçades que m'han obsequiat. Alguns dels meus col·legues no entenien per què li posava noms als ximpanzés, per això s'anomenaven amb números. En canvi, ara és una pràctica molt habitual. Els meus estudis sobre aquests primats són de caràcter científic, amb una intenció educativa centrada en la protecció i conservació de la vida salvatge. El 1977, als Estats Units, vaig crear un institut dedicat a la recerca, protecció i conservació de la vida salvatge. Aquí a Catalunya també hi ha l'Institut Jane Goodall. El 2002 vaig ser guardonada amb el Premi Príncep d'Astúries d'investigació tècnica i científica. Em presento, soc la Dilek Rousseau. Vaig néixer el 1976, a Neuss, Alemanya, i els meus pares eren immigrants. Treballo com a cirurgiana cardíaca a Sitges. El meu pare va morir quan jo tenia només 10 anys. La seva mort va ser causada d'una aturada cardíaca. Em va marcar molt i vaig decidir que de gran estudiaria medicina per evitar que més persones morissin com el meu pare. La meva mare, que es diu Zeynep, era treballadora d'una cadena de muntatge a la planta de Pierrepont i ens va pujar els meus germans i a mi sense ajuda de ningú. La meva mare havia après a escriure i llegir pel seu compte, ja que a Turquia, quan ella era jove, les nenes no podien anar a l'escola. Vaig ser la primera de la meva família en anar a la universitat i vaig estudiar cirurgia cardiovascular, que és el que havia volgut des de petita. Després de graduar-me a la Universitat de Düsseldorf, vaig estar treballant en diferents hospitals i des del 2019 treballo com a cirurgiana, consultora i com a directora del programa LOVAD, que és un dispositiu d'assistència del ventricle esquerre. La cancellera alemana Angela Merkel em va convidar al seu despatx al setembre del 2015 perquè em volia conèixer personalment. Vaig ser la primera dona a Europa en implantar un cor artificial i vaig rebre el Premi de Disease of the Year 2019, atorgat pel German Medical